Als 15 o 16 anys vaig fer la primera visita al Museu Picasso de Barcelona i d'aquella visita el que més recordo són les pintures de la Primera Comunió i la de Ciència i Caritat, i és que em va impressionar que les pintés Picasso tan jove en una edat entre els 15 i els 16 anys. A dia d'avui encara segueixo descobrint-lo, em fascina la seva capacitat creativa, la seva riquesa tècnica i la seva força per transmetre emocions. Quan jo era petita, la meva mare era perruquera i portava cap a casa les revistes del cor que comprava per les senyores que em deien que pentinava. I recordo un article molt llarg, de moltes pàgines, algunes en blanc i negre, d'altres en color, sobre la mort de Picasso. Jo no sabia qui era aquest senyor, però em va impactar molt totes aquelles pàgines i em van impactar molt unes imatges que ara suposo que haurien ser retrats de Dora Maar plorant, unes dones distorsionades amb uns colors molt vibrants. I uns pocs anys després vaig visitar el Museu Picasso amb l'escola i recordo estar parlant amb la meva amiga Francesca del molt que ens agradava el retrat de la senyora Canals. A l'estiu d'aquell mateix any 73, els meus pares es van portar, m'havien de portar a Lió, a França, i vam fer el viatge en cotxe des de Madrid, i una de les aturades, una de les etapes, es vam aturar a Avinyó. I en Avinyó, en aquell moment, s'estava celebrant l'exposició, la gran exposició de Picasso, dels últims Picasso, al Palais du Pape. Les paradoxes de la vida, perquè en realitat els meus pares els que volien era ensenyar-nos als germans l'arquitectura gòtica francesa. Vaig fer un petit paper en una sèrie que es deia El joven Picasso, però és ara, amb 50 anys, on realment l'he descobert. Tinc l'immens honor de treballar al Museu Picasso de Barcelona i el privilegi de poder gaudir la seva obra quan ja no hi ha ningú. Només la seva obra i jo.